Gràcies, senyora presidenta, honorables consellers, diputats i diputades. Fa 15 dies, ara tot just, la consellera Rigau va dir aquí, en aquesta tribuna, a la interpel·lació amb Ciutadans, que la sentència del Tribunal Superior de Justícia i les sentències del Tribunal Suprem, senyora consellera, no tindrien cap efecte i que el model d'immersió lingüística obligatòria en una sola llengua era intetxable, intocable, i, per tant, seguíem igual que fa 20 anys. Senyora, senyora consellera, vostè avui no està en condicions, lamentablement, per vostè i, sortuosament, per molta gent de dir el mateix. El model monolingüe, obligatori, amb una sola llengua, s'ha acabat. Game over, senyora, senyora consellera. S'ha acabat el model monolingüe amb una sola llengua. És l'hora del model trilingüe que defensa Ciutadans. És l'hora que català, castellà i anglès convisquin, com a les millors escoles de Catalunya, però les privades, clar, però ara que sigui a la pública, en català, castellà i anglès. En definitiva, senyora consellera, com vostè bé sap, només hem de copiar el model presidencial dels fills dels presidents, aplicar-lo a l'escola aplicar pública, és a dir, un tant per cent de classes en català, un tant per cent de classes en castellà i un tant per cent de classes en anglès. Això que li vaig proposar fa un temps i que vostè jovem jo vam parlar com a responsables polítics i que vostè no ho va acceptar, accepti-ho ara davant de les sentències, davant d'aquesta situació surrealista on hem d'estar per un enrocament de la consellera, aguantant cada dia titulars de premsa, manifestacions, no sé quantes reunions amb no sé quantes entitats, senyora consellera, s'ha de rendir vostè i ha de complir la llei i les sentències i, sobretot, ha de posar un model modern i no obsolet a sobre la taula. Per tant, aquesta moció pretén tres coses. Primer, que català castellà convisquin conjunta i equilibradament dins la mateixa aula, amb normalitat, com no pot ser d'una altra manera, a l'escola catalana. Que l'anglès, segon punt, s'incorpori com a llengua vehicular, no passa res consellera per parlar i fer classes amb anglès. És magnífic, de veritat. Pregunti-li al senyor Mas que no hi és, i els seus fills, lo magnífic que és fer classes amb anglès. Pregunti-li al senyor Montilla lo magnífic que és portar el seu fill a l'escola Alemanya. És magnífic, però costa molts diners. I nosaltres volem que aquest model s'apliqui a l'escola pública i concertada, perquè tots els fills i tots els pares i mares de Catalunya tinguin dret a que els seus fills a l'escola pública rebin una educació trilingüe, d'excel·lència i sobretot de justícia. Senyora consellera, vostè no pot seguir enrocada en una posició del passat. Benvinguda a la realitat lingüística de Catalunya i sobretot al futur que és incorporar també l'anglès. Aquest és el model de Ciutadans i no un altre, aquest és el model que avui es sotmet a votació i que vostès votaran previsiblement en contra pel que he sentit, pel que diuen, i avui es constatarà que alguns volen pels seus fills un model trilingüe, però aquells mateixos que votaran en aquests escons volen per la resta un model amb una sola llengua, perquè, clar, l'esperit nacional està per sobre dels drets, de la justícia, del sentit comú i de l'excel·lència. Nosaltres, senyora consellera, volem per tots els fills, per tots els alumnes de Catalunya, el mateix les tres llengües, les dues oficials i la llengua anglesa. S'ha de demanar? S'ha de demanar? No. S'ha de fer, s'ha de donar. Alguns diuen, per una petició que facin no sé quantes famílies s'ha de canviar el sistema? No, no, és que no volem demanar res, s'ha de fer. O si de casa a Catalunya s'ha de demanar educar en català? No, perquè s'ha de fer, jo tampoc vull un model que gira als tribunals per demanar que la meva filla estudi en català. Faltaria més. Estem a Catalunya i hi ha dues llengües oficials. Doncs exactament el mateix, senyora consellera. Per què vostè ha de tractar i separar els nens com volen fer amb una atenció individualitzada en un racó de la classe? Per què s'ha de castigar un nen amb una atenció individualitzada que ha estat prohibida pel tribunal que ha jutjat? Prohibida, senyora consellera. És una vergonya que vostès vulguin donar atenció especialitzada a algú per estudiar en una llengua oficial a Catalunya. S'ha acabat. Les dues llengües han de conviure a classe, sense separar ningú com vostès volen. L'única responsable ara mateix d'aquest guirigai que hi ha muntat amb el tema lingüística atòmica es diu senyora Rigau, conseller Rigau i Artur Mas. Són els responsables, no hi ha cap problema, és tan senzill com aplicar el sentit comú i la llei. I per acabar també volem fer referència, abans de després posicionar-nos sobre les esmenes del Partit Popular, i els diré una cosa molt clara a tots els que estem aquí, especialment a algun grup parlamentari, Vostès no poden assenyalar i apuntar aquells que volem una escola trilingüe. Vostès no poden fer escarnis ni persecucions a ningú, ni per la seva ideologia, ni per la seva llengua, ni per les seves propostes. És legítim, encara que sigui ara mateix il·legal, però és legítim fins ara o ha estat, que alguns defensin que és millor aprendre amb una llengua que amb tres. És una posició obsoleta, antiga, retrógrada, però és una posició. L'altra, la de Ciutadans, són tres llengües. Tres llengües. De cop, sí, senyora consellera, pregunti al senyor Mas. Senyor consellera, és molt senzill. Senyor si diputat. ja funciona... Sí, senyora diputada. Sí. Senyor Senyiré l'estricte control del temps sí. en funció de qui parla a la tribuna. No. Acabaré, no senyora ser, eh? presidenta. Senyor... Acabo, senyora presidenta. Senyor Rivera, això no és el que acaba de dir. No estic debatent amb vostè, senyora presidenta. No, però sí que acaba si em de dir... Acabar, sí. el... Senyor Rivera. Quan em, quan em senyor con... -senyor Rivera. amb qui, senyora presidenta? Senyor Rivera. Bueno, jo crec Pots que els ciutadans de Catalunya estan veient fins a quin punt un pot parlar en aquesta tribuna. I com els deia, això, escarni, és el que havien convocat les CUP, un grup parlamentari d'aquesta cambra, en el, meu, en el meu poble, a una conferència que jo mateix i alguns companys havíem de fer avui per parlar precisament de la llei electoral i del sistema polític. Escarni, senyor Fernández, senyor han fet bé de retirar això que vostès proposen. No s'han de fer escarnis. Jo mai aniria a un acte del seu partit per fer escarni de res, tot i que discrepo profundament del seu concepte de democràcia. Mai veurà ningú de Ciutadans convocant escarnis a un acte de les CUP. Per tant, han fet vostès bé, encara que sigui per estratègia, de desconvocar l'acte que havien convocat al meu poble, amb un acte democràtic, legítim, amb un acte. Per tant, nosaltres celebrem aquesta, aquesta desconvocatòria, perquè no és de sentit comú i molt menys de democràcia no sé si fa aquest tipus d'actes. Em pronunciaré sobre les esmenes quan em toqui a la següent eh, moció. Però, senyora presidenta, sentit comú, justícia i excel·lència, consellera, és el que volem i no monolingüisme retrógrat i obsolet. Gràcies, senyora presidenta, senyors diputats i diputades.